Per arribar-hi cal seguir el camí del foc. Sense flash? Un moment d'atenció! Els ancians estem aquí. No, els deixem amb el test, més endavant els transplantarem realment a terra perquè ens van recollir una constància del que va passar avui aquí. De manera que tenim un pot preparat, com per exemple un pot amb esmalt, Això sí. antiga classe de ciutat de Balaguer. Estem aquí. ¿Qué haces? Que no se plata. ¿Y para qué lo quiero? Para que la metes a... Fantàstic! Uau! Uau! Terrorífic! No. Que ben posat tot. Mira com el pot deixar. El missatge, I el missatge. Ajá. Quédate aquí. Per tant, doncs, dins d'uns dies serà un fill. Un moment. Los paparazzi. Quan vulguis plegar, ja pots plegar. Ja està bé. No cal, es fa mèrit perquè aquí No facis una i pelat. ja l'hem tapat. Demà hi ha hagut... No, firmes no, sisplau. Yo un momento en que... Es más, hay algunas que no te las han tapado. Las pondrás en Facebook estas. Hola. Així és veritat, el blog. Clar, per això. Clar, per això. Quien tuvo retuvo, no? Allò que diuen. Està bé, està bé? Todavía no. Los quisiera. Te la robó el Dani.